Qué tal están, bienvenidos de Now al análisis, el programa de debate de Telesafor y Radio Gandía Ser. En concret, avui toquem una qüestió de plena actualitat. Com bé saben, al llarg d'aquesta de... setmana es va presentar per part de la consellera, es va publicar en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, i se projecte de l'autovia de la Morquí, la prolongació de l'autovia de Morquí, la CV60, al seu pas per la Safor. Per a debatre d'aquesta qüestió, com sempre, des de Salons de Foment, per a mantenir la, la distància de seguretat, comptem en una eh, excel·lent taula de contertulis. Iniciem la, la presentació en Ramon Soler, un vell conegut d'esta de, de casa i també del programa d'anàlisi. Ramon Soler Vicepresidente de, de FAES, de la Federación de Asociaciones de, de Empresarios de la SAFOR, Ramón, gracias por estarnos al 3. Muchas gracias por convidarnos. Contenta también una dona, y eso también es de, de agradecer en Chacinta Rubio, ella es secretaria comarcal de Compromís. Chacinta, eh, gracias por estarnos al 3. Gracias a vosotros. al También contéme la presencia, en este caso, de una secretaria del Partido Socialista, estén hablando de Boro Femenía, también un Bacon de, de esta casa, Boro, gracias por estarnos al 3. Gracias a vosotros. al 3. Buen día. Y también la presencia de un diputado, y en este caso también acudís así como coordinador del Partido Popular en la nuestra comarca, en Abelino Mascarell. Abelino, gracias por estar en nosotros. altres. todo un placer. Muchas gracias a vosotros. Evidentemente, además de entrar la, la cuestión, analizando cada una de las posturas de, de cada uno al respecto. d'aquesta important infraestructura, això és indubtable, ja sigui des d'un punt de vista mediambiental o no, és una infraestructura molt important per a la nostra comarca, en aquests dos vessants, Ramon, i la tertúlia en tu, d'alguna manera, eh, per als sectors productius, com no podria ser d'una altra manera, una demanda històrica que finalment és atesa Evidentment, l'altra part, i si impacte, que és innegable, eh, bestial per a la comarca en quant a infraestructura, eh, plataforma, però en qualsevol cas, i ja entenc que la, la lectura de la patronal s'entrarà en, en la vessant positiva. No, no, nosaltres al final és una, una reivindicació que portem anys, és a dir, des, de, des de que es van constituir les associacions i des de que es va constituir la federació, és una, i anterior a nosaltres, és una reivindicació importantíssima, és una reivindicació d'infraestructures en general, és a dir, nosaltres sempre hem demanat que la Safor, sempre la Safor i la Marina, en aquest cas, per, per, per la situació que tenen, que sempre ha sigut un cul de sac, i això és la realitat, hem sigut sempre un cul de sac, un cul que hem tingut molts problemes per a que les infraestructures arribàvem en condicions per a Empresa, empre, les empreses, és a dir, els negocis, les persones, al final les empreses són persones, les persones tingueren condicions per a poder viure com els més territoris que ens rodegen. Sempre hem tingut aquest problema d'infraestructures i estarem, estarem ahí, no? és a dir, hem reivindicat, creiem que és importantíssim que avancem en el tema de la millora de les infraestructures i que comporta, evidentment, com tot abans en aquesta vida, des de que des de que, des que, de des que naixem, això va evolucionant i tens, tens avantatges i inconvenients en els avanços, però això és un o més, un avantatge i un inconvenient. I hem de ser capaços d'entendre-ho i, de, i, de, i, de, ser, però és, en resumes, en resumides les infraestructures són necessàries si volem que la societat avance. I això és això és l'AIU de, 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 de qualsevol cosa. I en qualsevol cas, Ramon, entenc que minimitzar l'impacte des del que és Però que possible. Però això és que això ja, ja ho portem totes les persones dins. És a dir, quan, quan fem alguna cosa, la, la realitat és que ja pensem, és a dir, la nostra societat ha fet un canvi importantíssim i ja pensem en minimitzar les, els impactes. Les empreses, ja, les empreses empresaris i la societat en general ja està pensant en minimitzar els impactes. I quan, eh, quan l'administració o això fan projectes, ja pensen en la minimització dels impactes. Això ja és, és a dir, no, això no, no és un invent que estic fent, possiblement en el segle passat podria passar, però en aquests moments una de les condicions fonamentals quan es fa alguna eh, implantació d'infraestructura és buscar la minimització màxima de l'impacte. I, I això és la realitat. I és que tenen l'obligació, és que per llei estan obligats a fer això i per això es fan els estudis d'impacte ambiental, per això es fan moltes coses i això és la realitat i hem de ser conscients de que això no és una persona que li s'ocorris fer un traçat d'un cable elèctric i el passa per on no, no, o una carretera o el que sigui, la gent, els tècnics ja, ja, ja treballen en aquestes condicions i la societat ja estem ahí. Jacinta, evidentment, el compromís eh, s'ha demostrat eh, al llarg dels últims dies. Abans, inclús de la presentació del propi projecte, ha estat molt actiu en, en xarxes, inclús en reunions eh, veïnals prèvies, que entenc que ara aniran eh, agarrant encara més, més força. Quina és la postura de, de compromís, eh, d'una forma resumida? Sí, la postura de compromís de la Seforba i Digna, i vull concretar que és la postura de la comarca de la Seforba i Digna, és clara, estem en contra de, de l'autovia tal com està plantejada. tenim molt clar, no n'hi ha ni un peró contra totalment. No volem destrucció de la nostra horta i, per tant, estem totalment en contra. Per això vam demanar la reunió en el conseller Arcadi d'Espanya per plantejar-li, per intentar que s'aturara aquesta publicació del projecte per poder obrir i encetar un diàleg eh, en, totes les, en totes les parts implicades, empresariat, societat civil, partits polítics. No ens van atendre. A nit, la nostra secretària autonòmica, Imma Orozco, ens va dir que per fi tindrem la reunió. Anirem, evidentment, però nosaltres ja creiem que és tard, s'hauria d'haver fet abans, perquè ara ja estem, i ja anem a contrarionge, no? ja tenim marcat un termini administratiu de 30, 30 dies, Que, que va en contra de la... Deixa, deixa consens, no? deixa diàleg entre tota la societat de la SAFOR. Per tant, eh, des de la decepció acudirem a, a la reunió, que no podria ser d'una altra manera, però creiem que en aquest cas eh, s'ha actuat d'una forma precipitada perquè les conseqüències d'aquest projecte són irreversibles. No estem parlant d'una cosa que pugues fer avui i si després veus que no era convenient la desfas. No? Les conseqüències són terribles i irreversibles per al nostre territori. Se sent estrany d'alguna manera que eh, un partit que en aquests moments, eh, recordem, eh, forma part d'aquesta coalició de govern a nivell autonòmic, no, eh, no ha tingut la sintonia d'alguna manera a nivell comarcal, local, en, precisament en representants autonòmics que deuria haver i aquesta bona sintonia de la que sempre ha fet gala compromís. No? no, el que és estrany és que es plantegen coses del segle passat. El que és estrany és que anem en contra de la política que s'ha de fer, no? en contra d'aquesta mobilitat sostenible, en contra del que planteja el botànic. Això és el que ens trai per a nosaltres. No el que estem plantejant nosaltres, sinó el que es planteja des de la conselleria, que també és nostra, vull dir, és el botànic és nostre, evidentment que és nostre, és, són que és nostre sí. i són govern. I encara que no s'hagi atès, no? que no s'hagi escoltat per aturar aquest projecte, per parlar en tota la societat civil, hi ha una plataforma constituïda de més de, de més de 300 persones, una plataforma de gent jove, molt preparada, i que això acaba de començar. A contrarrellonge, però acaba de començar. Bueno, evidentment, també com a alcalde de l'Alqueria, és una infraestructura que passarà molt a prop també del, del poble. Eh, quina és la postura també del Partit Socialista, que en aquest cas recordem, eh, acudixes així com a, com a representant del PSOE? Jo ja, no, inicialment no volia, a part del partit, perquè això no és una qüestió de partits polítics, és una infraestructura altament demandada. En l'any 95... És, ja ha plogut. Ja ja plogut. Ja ha plogut en l'any 95, que ja es demanava la gratuïtat de l'autopista, això ja estava en marxa, els famosos projectes Concercós em demanava la interrelació entre les comarques d'interior i les comarques exteriors. En l'any 2000, en el mapa viari de la Safora, ja estava a contemplar el mateix dibuix, encanyava més, estaven les carreteres de la Diputació, i estava la famosa sabata que des de Beniflà anava fins a Oliva, per el sur de l'autopista, entrava per dins de la muntanya i pel sur. El túnel eren 9.000 milions de pesetes entonces. En l'any 2003, en l'acte que està en la Conselleria d'Obres Públiques, s'aprova el mapa viari de SAFOR per consens de totes les forces polítiques? No, per tots els alcaldes que estaven allí. I els alcaldes tots tenim la nostra representació política allí. En l'any 2010 hi ha salts, ja ha ja naix el projecte bàsic. En tot l'impacte ambiental, les apropiacions en el disseny, més o menys per la mateixa zona, l'any 2000. Ara naix ja l'exposició pública del projecte. És a dir, és una infraestructura altament demandada, l'empresari ho ha dit, el sector empresarial ho ha dit, entre la unió és precisa de totes les comarques nostres, anem a dir comarques centrals, interior, exterior, la interrelació econòmica, es té que fer precís. És a dir, ha hagut interlocució, això és un procediment que no és de hui pa demà, no naix el traus, l'impacte ambiental que ara es diu l'estudi d'integració passagística, impacte ambiental, està al voltant de 16 folios, soc sabedor que hi ha hagut relació, hi ha contacte directe en tots els ajuntaments afectats, es trasllada a tots els llocs, igual que la via del tren s'ha trasllat, eh? i tots els ajuntaments tenen, antes de publicar-se, aquest espai. I també està, no ens oblidem, que inclús nosaltres ho fem, fins plans, eh, qualsevol pla que aprova un ajuntament, pla d'igualtat, pla de, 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 de qualsevol cosa, es fa l'exposició al públic on els dones pas i obertura a les associacions que intervenisquen. Ara també tenen més, tenen més temps, però no obstant, sí que hi ha hagut comunicació, relació, demana planejament, un contacte directe en els ajuntaments. Vale. Naix una plataforma, això és normal. La gent no té que té el seu dret, estem democràcia, la gent pot eixir les, les seues línies d'actuació. Però és una infraestructura altament demandada no és aquest gran impacte. Si tu amplies un poli industrial, fa impacte. Si amplies el casc urbà, fa impacte. Però lo que dia el que deia el de l'Alquiria Blanca, el deia recollons, recollons, de el riu pa que baix, és que reguem del pantano, el pantano té al voltant de 24.000 fanecaes que rega, 22, perquè han augmentat els casos urbans, 22.000 fanecaes. D'aixes, n'hi ha 6.000 perdudes, 6.000. Això sí que és un impacte. Això és un problema econòmic, social i de productivitat molt baixa agrícola per part nostra. Considerem part de la cura de la taronja. 6.000. Aquesta nova carretera o este nou traçat són al voltant de 450 fangais de més. És a dir, un 6, un 7. És un impacte. Doncs qualsevol ampliació industrial o urbanística que fem. És precís. si portem 30 anys demanant-la, i sempre, totes les forces polítiques i tots els ajuntaments, el primer que hem demanat ha sigut liberació de la pesat. Ua, això està firmat, fins al 2020, 2010, el 2020 no ho traurem. Liberació de la pesat. Anem. I en què mani ara? Totes les mèrides que es facen en la màxima consens i correcció ambiental. Tot el que vulguis posar-ho. Per exemple, el que està aprovat, el tren Gandia-Dènia, per l'Alqueria, Berroard, i Palmera és una barrera. Molt bé. No van dir que no, van dir que sí que la volíem, però la volíem un poquet més enterradeta, no en plataforma i dos altures i els braços. Per què? Perquè la, tots aquests pobles vivien cara a la mar, L'alqueria tots anem a estiuar a la platja de Piles i suposava que el món públic no està pujar i baixar. Era una barrera com va veí de l'alqueria. Però considera que no puc dir no eh, a una infraestructura viària que m'unisca a mi, Gandia, Oliva, València, Alacant. Estic obligat. Perquè una cosa són les divisions administratives de l'Alqueria, de Palmera, d'Almòines, de Berroard, de, de que vulguis. I altra cosa és el que tu contemples del nostre territori. Anem a dir comarques centrals, comarques centrals, vols dir província, valència... És a dir, el nostre territori està tot interrelacionat. Des de l'Alqueria van a Villalonga a treballar. I és de Villalonga se'n van al grau a treballar. La, jo per què vull un polígono si no tinc vies de comunicació? La zona d'interior estava morta. Estàs obligat a activar-la. Com s'ha activat? posen pues la carretera, l'autovia, a Lacan, València, per l'interior, i s'han activat. Tots tenen el mateix dret, però tens que posar vies de circulació. Collons, que és de Ademús, se'n van antes a l'Hospital de Teruel que a l'Hospital de València. Per què? Perquè està més proper, perquè, perquè la carretera és més bona. Estàs obligat a fer aquestes interrelacions perquè econòmicament és precís. I nosaltres, els que governem, estem obligats a treballar-ho. I no estem parlant de polític de turno, perquè si després de 30 anys estem demanant-la, és que han passat molts polítics de turno i molts empresaris de turno que s'han jugat els seus diners que demanen això. Perquè és de si treballen al port, és de si treballen a les platges. Hi ha una interrelació, és de si. Poden hi haure 25 professors que van tots els dies al coll a treballar de, de, de professors a, a la universitat. Estàs... És necessari. Boro bueno, gràcies, eh, Abelino. No sé si la la postura del Partit Popular eh que representes en en esta en esta taula de Contertulis eh coincidís en la de Boro i també la de en este cas de Ramon. Sí, la veritat és que sí, perquè no podem anar contra progrés, i això és progrés, És una reivindicació de que quan eh jo era chiquet ja és feia. Des del Partit Popular hem estat reclamant la Generalitat i no ara, abans, quan es va fer tot el tram que ni ha des de, des de Palma fins a, al Morquí, que s'ampliara. Ahir n'hi ha una previsió de que arribi fins a l'Olleria i això és el que hauríem de fer, que estiguem debatint ara si és ideal o no el traçat, doncs pues bé, bueno, pues, eh, veiem que n'hi ha problemes més que res, a lo millor de comunicació, que jo crec que sí que ha fallat. Eh, està dient que s'ha comunicat a tots els, els alcaldes, Eh, en este moment en tenim un, que és el nostre company Borja, l'alcalde de Benifla, en el que està liderant ara eh les negociacions o el o el tracte en els nostres portaveus, perquè es debreis que els nostres portaveus no han tingut la comunicació que a lo millor eh requereix o eh estan reclamant des de compromís, que que és un problema que hi ha més eh des del pacte del Botànic en quant a comunicació entre ells i que no s'han posat d'acord que no la idonietat entenem que és una infraestructura necessària per la comunicació i per la seguretat, perquè estem parlant de, de la falta que fa per posar, eh, eh aproximar les comarques centrals en quant al desenvolupament eh, empresarial, però també en el turístic. No? I jo, com a, com a alcalde d'una platja turística i que no ens sent afectat en quant, perquè a mi, no, per exemple, a Xeraco no ens toca en ninguna parcel·la, però sí, és una infraestructura per a tots no només per a aquests municipis o en vaig acabar la carretera, és una infraestructura que beneficiarà a Gandia el port i beneficiarà a Gandia en quant a turisme, beneficiarà a tots els municipis que nen al voltant en quant a aquests polígonos podran començar a treballar, perquè avui està clar que, que quan una empresa busca una ubicació, busca polígons prop a la carretera per la facilitat, per la mobilitat, per la connexió, perquè interessa, i entonces, el fet de que eh, anem en contra d'això és anar en contra del progrés de la, de la comarca i en, en contra del progrés de la província i de l'Estat, perquè entengam que també aquesta carretera farà que puguis eixir de direcció a Madrid, que no tingues que pujar-te a València per a, després agafar la, la A3, podràs pujar per, per Basete. Si aquesta carretera l'acaben fins a l'Olleria, la comunicació en Alacant, en l'interior, en Albacete, en Múrcia, on vulguis anar, és de veres que ara tenim la facilitat de la, de la, de la, la gratuïtat de l'autopista la, de, de P7, però no ens podem quedar en això només. Jo penso en els veïns que treballen, com estava dient eh, Boro, en les proximitats, el fet de que tinguen que desplaçar-se, per exemple, des del seu poble fins a, a Villalonga a treballar allí mateixa, la quantitat de trànsit que passa per aquesta carretera i el perillosa que és. Vosaltres imagineu-vos que ara, quan construïsquen, tot aquest trànsit, o la major part del trànsit, anirà per l'autovia. Comunicarà fàcilment en qualsevol, en l'AP7, en el port, en Gandia, en l'interior... Llavors, no vas anar per la carretera que estan utilitzant ara i això serà un bé a tots els pobles per on estan passant, perquè reduirà notablement el trànsit i, i si es redueix el trànsit augmentarà la seguretat i això és una cosa que no estem tinguent en compte en quan estem reclamant que no, no es faci. Jo no sé si la, la idoneïtat no és la bona o tindríem que haver-nos consultat abans als ajuntaments, que jo crec que sí, haver-nos demanat opinió. Ens donen només 30 dies per fer al·legacions i ara tenim els alcaldes, els portaveus, les plataformes, el troc que, que s'organitza per, aportar a, a portar-ho abans, tenim treballant els estalls, que no és la millor manera per a presentar al·legacions i crec que s'ha de fer. Per exemple, l'Ajuntament de Beniflà eh, anava a fer-ho perquè n'hi ha un impacte en, el, en quant a, a lo millor, la separació, que llavors n'hi ha que fer-ho, n'hi ha que reclamar-ho. Posa a treballar els tècnics i els ajuntaments tenim una burocràcia que és, és exagerada i si no tens recursos propis com per poder presentar al·legacions, veges com ho fas, que ja ens compliquen la vida. Però crec que eh, anar contra això, és anar contra el progrés i des del Partit Popular, evidentment, no, no anem a estar en aquesta línia. Ramon, ho ha apuntat un parell de vegades, eh, Avelino, i la importància del, del port, també des d'una vessant empresarial, d'una manera de s'obrir el port de Gandia a les comarques centrals, donar-li un valor que en aquests moments m, ha perdut, perquè recordem sí que estava connectat per, per tren fa, fa molts anys, per desgràcia, i aquesta connexió es va perdre, Ramon. Sí, sí, eh, pensem, pensem que, que, que en aquesta comarca, hem anat fent les infraestructures a trosseig. És a dir, quan ens va vindre l'ajuda del, del govern central per a fer-nos el trosset del port fins a la redona de l'entrada de Gandia, tinguem aquest trosset. Quan ens ha vingut el trosset per a fer el tros d'autovia que n'hi ha en Saraco, i trosset que n'hi ha, tinguem aquest trosset. És a dir, en aquests moments, com diu, com, està estàveu dient, és dir, les infraestructures que són molt necessàries ens faran anar a, a, a velocitat normal. Penseu que les empreses, no competim en les empreses que tinguem ací, competim en la globalització del mercat. I, el nostre, i les nostres necessitats, en el tema d'infraestructures i en el tema de costos, són necessàries. Però és necessàries per a donar feina. Al final, una empresa està feta de persones que les persones són les persones que treballen en ella. No és el que està, que estem ahí al cap. No, no, són les persones que treballen en ella. I al final lo que vullém és que cuan més feina nià, més persones, més avancem, més creixquem. i tinguem que i necessitem, dir, necessitem, imperiosament tindre bones condicions. I aquesta és una oportunitat importantíssima. I tinguem que entendre una cosa. En esta en, en això que estem parlant, no sol és la Generalitat la que està en el projecte. És la participació del govern central que ens autoritza a fer la connexió de l'AP7, que és nacional, no s'oblidem, que això és difícil, que aquí cada, cada governant va per la seva... per això, és la connexió amb la Nacional 332, que també és nacional i hem de fer la connexió. És a dir, així, en aquests moments, ha passat el tren, i som capaços de pujar al tren, que és la primera vegada que serem capaços de pujar al tren, perquè les fa infraestructura, una infraestructura importantíssima l'aprofitem. I això és així. Deixem de banda, i torno a repetir el que he dit al principi, que els impactes, si s'agarreu... Jo he tingut la paciència d'agarrar-me tot el treball tot, absolutament tot, i mirar-me-lo. Mirar-me-lo i llegir-me-lo una part important, la que era Ferragosa no me l'ha fet, és que el curs tampoc és el fet, però me l'ha mirat tota, una de retre. N'hi ha cinc alternatives estudiades, cinc, és a dir, no n'hi ha una alternativa que és la que s'ha presentat, n'hi ha cinc alternatives presentades. M'agradaria que la gent, els nostres veïns, poden entrar i clicar... Sí, tenen, és un projecte tenen molt, molt ben fet, d'on he fet jo també la... la, la el tenen, és a dir, estan tots, tot, estan estudiats els impacts, estan estudiant les millors alternatives, les que menys afecten a les ciutats, les que toquen a un municipi ja Treno. Estan estudiades fins a les altures, cosa que estem, les altures del de, de vial per a que no tinga impacte. És a dir, és que tu quan t'agafes el treball dius, ostres, és que ho han estudiat tot, absolutament tot. És a dir, solucionen coses en el projecte que Rafael Cofer i el Mainers ni somenarien perquè tenen que ir per la carretera que tenen. Tenen prevista una connexió entre Rafael Cofer i el Maines que soluciona el gran problema que tenen de connexió. Està solucionat en el projecte. És a dir, el projecte jo crec que s'ha fet d'una manera molt important i molt meditat, perquè saben el que estan fent i perquè saben la importància que té aquesta infraestructura per això. Si jo és d'agrair, jo, jo vos dic en sèrio, ens sorprèn que, vajam, que, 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 que estem en aquesta situació, me sorprèn moltíssim. Crec que eh, nosaltres, junt amb una eh, agrupació de de particulars que es van fer una associació que fa anys que està treballant i es replegant firmes perquè aquesta infraestructura es fetja es faig fet ja. eh? crec que vam presentar 100.000 i pico firmes a la, a, a, la conselleria, a part de firmats, a part d'associacions, a part d'associacions d'empresaris, a part de tot, de totes aquestes comarques. Perquè és que al final tinguem que entendre, i jo ho resumiria molt fàcil, passa el tren i tinguem que agafar-lo és és necessari que d'una volta aquesta comarca sigui capaç d'agarrar el tren que ens toca, que ja l'han perdut massa vegades. Tinguem el problema de Ben eh? o no se'n recordem del que passa en Ben o no se'n recordem del que passa en el poble d'aquest senyor, o no se'n recordem d'això. Aquesta infraestructura al final va donar una part de solució a aquest problema que tenen, o no se'n recordem de la gent que té la vivenda en Benreguat en el carrer, que passa a la carretera i que no pot entrar en sa casa, o que estan abandonades el 80% de les cases que n'hi ha en sa carretera. Tampoc són, no són veïns, no són, no, no viuen en la, en la comarca. Pensem, en, és a dir, posem en la balança tot, posem en la balança tot i tots els problemes que tinguem. I quan es posem en la balança ens donarem compte que s'inclina cap a donar la solució definitiva, que no és definitiva, perdona, que és el mínim, eh, és el mínim com un divisor, és a dir, el mínim que puguem fer. Han fet un projecte en què van a mínims perquè l'impacte sigui el menys possible. I, i, I hem de ser conscients d'això. Jo ho entenc, les oposicions de tot, i tots tinguem tota la raó i deu d'haver-se eh, parlar i veure el que sigui. Però en aquests moments ens passa el tren i tinguem l'obligació tots, eh? Tots l'obligació d'agarrar-la. Jo ja voldria que passés el tren de la costa, ja jo voldria jo, ja voldria jo, jo. per tant el que hi ha que fer és les infraestructures que tenim, que en tenim moltes, en la comarca de tenim moltes carreteres, moltes, és que hi ha una més, vull dir, aprofitar-les que n'hi ha, millorar-les, fer bones connexions a la l'AP7 i després parlarem si fa falta aquesta gran autovia que destrossa tot el terme. El recomana en la pàgina, terme, perdona, el el la pàgina 33. Sí, jo li recomano, jo recomano pàgina... que mires no, lo que no, no, perdona, el trànsit, que... Lo que augmenta el trànsit, no. l'estudi, el que augmenta el trànsit. L'estudi que s'ha fet. L'has vist? L'has vist l'estudi que s'ha fet? Sí, Quina és la, quina és la necessitat d'augment de trànsit que n hi ha? La, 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 la necessitat perquè justifica l'autovia per augment de trànsit. Quina és? Mira, Quin percentatge és? Mira, no, no, quin percentatge perdona, perdona. posen els estudis? Parlem d'estudis, parlem d'estudis. Per baix de l'1% va fer-se una super mega infraestructura per un trànsit que no arriba a l'1% d'augment a l'1%, no arriba. I això està en un estudi que s'ha fet de trànsit. No, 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 no sí. No, no, sí, no per, sí. perdona. No, no, sí. L'1% sí. no, per, no, sobre un trànsit saturat percent. ja. No, no, saturat És ja. Si dir, millores sobre... la infraestructura que tenim, si millores les carreteres no que tenim, no. si fas accessos a l'AP7 i no tornem als peatges com anuncia el 2024, eh, podem guanyar molt. Perquè hi ha una cosa que es diu vida, patrimoni natural. Jo crec que aquesta pandèmia ens ha ensenyat alguna cosa, o no m'ha après res. Si hem d'anar cap a una mobilitat sostenible, cap a carregar-nos el planeta, no podem anar així, no? Perquè l'escalfament global ja és, ja és massa, i ja estàs afegint-li més asfalt i més formigó. Per tant, i és una cosa irreversible. Pensem tranquil·litat reflexionem, mirem alternatives que hi ha i n hi ha fantàstics tècnics que poden donar-nos moltes alternatives. I no estic en contra de la connexió de les comarques centrals. El meu partit ha sigut dels pioners en reclamar la connexió de les comarques centrals. Però estem en el segle XXI. Han passat moltes coses. Hem de parar, reflexionar i mirar què n'hi ha i salvar el nostre territori, perquè al final és vida. I si posem aquesta pantalla, anem a carregar-nos tot, tot l'ecosistema que tenim a l'horta. Una horta històrica, la de la Safor, històrica que també evita inundacions, anem posant-li pantalles, anem posant-li pantalles, anem carregant-m'ho a ser qui és, perquè tot el que està passant, danes i glòries, què passa? Perquè sí? No, té conseqüències. Per tant, parem, mirem, sols estem demanant això, parem i mirem, que no és el mateix l'any 95 que l'any 2021, o és que no ens en recordem de què estem, de la pandèmia que tenim i tot el que ha passat, i les danes i glòries que hem patit a totes les nostres platges. Això ho oblidem tot? És el mateix l'any 95 que l'any 2021? No podem parar i reflexionar i veure i anar cap a una mobilitat sostenible, reclamar el tren ja d'una vegada, reclamar un transport públic marcal. No pot ser que aquesta comarca, els joves, l'únic que pensen quan tenen 18 anys és treure el carnet de cotxe, perquè ells no es poden moure. En quant tu vas a València i ningú jove pensa en treure el carnet de cotxe perquè té la EMT. Pensem, reflexionem, cap on volem anar? Jo no tinc fills ni filles, no sé si en tinc res, crec que no però si en tinguera, jo estaria preocupat per el futur dels meus xiquets i les meus xiquetes, conforme estic preocupat per el futur del planeta. És que no hem el que estem vivint. És que no ens adonem en que està encarregant-nos el planeta. Parlem, reflexionem, que és una infraestructura irreversible, que no la fas avui i la pots llevar demà. És que al final vull dir, jo no sé de què estem parlant. Tranquilisem, nos pensem, reclamem i mirem el que n'hi ha. N'hi ha solucions, n'hi ha solucions tècniques. Nosaltres ja tenim 7 o 8 solucions tècniques a aportades per tècnics, a de, a per tècnics una, sí, eh? com la de millorar la carretera del Real i fer connexions a la P7, i allí està en un polígon no? Per què no millorem aquesta carretera? Que és una solució de la que posen, perquè volen quatre carrils, per què no dos carrils ben amplis bé? Això està posant, jo també m'he llegit, eh? jo també m'he llegit, sí que està. La, la desestimen perquè volen quatre carrils en, en ciclopeatonal, ahí, bueno, una pantalla bestial. Anem a veure si no millor, millorant la carretera del Real, que no té tant d'impacte, i si hi ha la connexió de l'EP7 en el polígon nacional 332, ho té tot. Per què no mos aparem i mirem? Per un 1% de trànsit? Un 1%? Per què no reclamem que torni el tren a arribar al port de Gandia? I les mercaderies vagin en tren? Més sostenible. Sovint pensem en carretera, en cotxe i en, i en vehicle privat. Pensem en transport públic i en mobilitat sostenible, que estem en el segle XXI. Bueno. Bueno, el transport públic passa per carreteres també, eh? I el tren de la costa passa pel meu terme. I, i impacte ne fa, molt bé, però el volem. La veritat és que jo em pensava, estem en democràcia, i naix ara la plataforma, doncs naix la plataforma. I jo em pensava que per part de compromís en aquest aspecte, doncs a nivell comarcal m'ha fet aquest punt d'apoll. Altra cosa és que els partits polítics a nivell local, en vez de dos rotondes, de vulguin una, i això ja ho recull, ja s'ha parlat, eh, ha, en el mateix projecte hi ha algunes carreteres de la Diputació que l'Estat i la Generalitat Valenciana les millora, fa accessos, i s'ha conversat en tots. I tot és el moviment, la democràcia és un moviment de, de, de majories, pues fa això, fa l'altre, tot és una carretera precís. Vale, estem, eh, no estem l'any 95, estem l'any de 2021, portem des de l'any 95 demanant-ho. Per això m'ha estranyat la vostra postura, en part, i de, bueno, eh, ara, ara la plataforma, però que s'adirisca un partit que busca progrés, que busca eh, un enllaç entre comerços, un enllaç de l'economia i tot, llavors què entenc jo? Que aquells pobles que semana a protestar, que igual no, no, estan en contra, algun poble està en contra, normal, bé, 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 no, bé, però tu busques el benefici de la majoria. Llavors, aquests pobles que demanen que la seva ampliació del pla general siga més del doble, demà l'anul·laran, no? Jo encara no m'ha vist. No dir, bueno, la plataforma va fa dos mesos, vale. Si hi hagués sigut el 2010, vols dir que l'accessura a Oliva s'haverà anul·lat? Per això hi ha dubtes. Cada poble busca les seues necessitats. Cada comunitat autònoma busca les seues necessitats per a interrelacionar-se. Busca les ajudes econòmiques i les necessitats econòmiques per a donar-li qualitat de vida a seus veïns. Sigui intercomunitari, intercomarcal o interprovincial. I hi estem tots per a treballar. I és, una, una, és altament demanar pel sector empresarial que al fi i a cap fi és el que dona feina. I els treballadors ho necessitem. La sostenibilitat del medi ambient... Perdona, tu no eres la gran defensora, estem tots així. No. Però, a més, però això està... L'estudi d'impacte ambiental, no, ara es diu no, no, no. integració evangelística, contempla molt. El tren de la costa contempla 25 metres de barrera per a la zona dels pobles en un carril bici. Així també estàs agafant molts carrils bici. És urgent fer-ho. Què vols? Que mos quedem com la famosa autopista que no es va fer perquè llevava fanecaes? La famosa ronda? Doncs no ho fem. El tren que llevava fanecaes? Doncs no ho fem. Tot fa impacte, tot fa impacte. Però tu busques més allà. Un polític no podem viure de hui pa hui. Es millorar les carreteres? Sí, però tu millores l'accessibilitat interna, la mobilitat, per Seraco i Ceresa n'entren en 25 i per Oliva neixen 25. Però dins tens una mobilitat de 15.000 cotxes diaris, de 7.000 cotxes diaris. En això sí que pots millorar tu les carreteres de la Diputació, les carreteres dels de, de, veïns, en accessibilitat, llevant curves, arsens... Claro. En el seu dia també està contemplat Oliva l'alquiria una via ràpida. Pac millorar els autobusos que eren ràpids que han dit Oliva. Claro, pots millorar moltes coses, però és es que aquesta infraestructura pues, és sí, històrica, és es que és precís. Anem a adaptar-la als nous temps i donar-li accés. Claro, bueno, és que tinc en contra. Bueno, pues, dir al teu alcalde que el polígon industrial que vols fer-te que l'anule. Si el teu alcalde està en contra, també. A tots volen polígonos, tots volem això. Els de la platja volen que vagin els turistes. Els que, que tenim darrere que no tenen res volen polígonos per a donar feina. Els de la platja i els que no tenen polígono. Però bé, bueno, pues no passa res el senyor Dulce Sol, que fa sa mala i qui isca? les seves mala per una via de 3 metres, i al final dirà, bueno, jo dono feina a 1.500 persones, si no m'ajudeu, jo no us puc ajudar donant feina, sóc empresari, me'n vaig anar de puesto. Pa, res, m'on diners de 66 milions a una altra comarca, que potser sí que té tota una unanimitat per part de tota la gent, no passa res. Ojalá les 6.000 fanecaes perdudes que hi ha de Gandia fins a Oliva, del riu del Coll, de les 500.000, eh? La comarca de la Saforta és 500.000 fanecaes, eh? I estic parlant d'una zona de Gandia-Oliva de 24 vins. Hi ha 6.000 perdudes. Ojalà, que és un problema històric de la nostra taronja, poguem cultivar-les, treballar-les. Qui diu taronja diu aguacate, i qui diu aguacate, un productiu. Les terres foren beneficioses i rentables. Ojalà les 6.000 fanecaes, si estigueren netes o cultivades, el problema dels javalins no el tindríem. Tenia asseat. Però dir-li a una senyora que cultiva el seu hort, diu, a mi qui me la paga la taronja que van? És a dir, retorne. És una infraestructura necessària per a la nostra economia. Som 180.000 habitants. És una, eh, 31 pobles dividits administrativament, però som 90 nuclos o 80 nuclis urbans on vivim la gent. Ens interrelacionem. És precís una infraestructura. Si vol, pots fer més minuda més ampla, jo jo no sóc tècnic de, de, de camí. Però és precis una interconnexió entre comarques, per agilitzar la nostra economia al centre del nostre País valencià. És a dir, està definit, és el que ho demanar les comarques centrals que al voltant tenim les grans capitals comarcals? eh? Dènia, Alcoi, eh, on i Xàtiva. És, és un, un eix viari, és una eix vertebradora al mig. Igual que es va fer tren de la costa, autopista de la costa, autopista d'interior. Necessitem eix eix transversal que comunique interior d'exterior per donar-nos vida i més qualitat a nosaltres i per també donar vida i més qualitat a l'interior, a tot la nostra comunitat. Avelino, parla la voró d'eixa vertebració del territori, evidentment també a nivell local, eh, també ho hem eh, tocat així, eixa eh, mancança d'infraestructures que té, per exemple, per exemple eh, Berreguart, que està en aquests moments saturada, és un alcalde de compromís, també podríem veure exactament què és el que pensa al respecte d'aquest desviament de tràfic que va a tindre eh, la zona de l'alqueria, eh, la font precisament es pronunciava ahir, és un alcalde socialista, no negant-se a aquesta infraestructura, tot el contrari, diguem que d'alguna manera solucionaria també el, el tràfic. El... El fa, el... Sí. Sí. El, fet. És, és que és, és evident, vull dir, el fet de que s'hagi alliberat l'autopista i ja veiem el trànsit i la mobilitat que ha donat. En el nostre municipi, en Xeraco, en el meu, el meu poble, el fet de que hagin obert l'autopista i que la gent deixa alliberar ha fet que el trànsit disminuïsca en gran quantitat per dins del municipi que encara voldrien que n'hi haguessin més accessos. Si, per exemple, n'hi haguessin un accés a l'autopista en la zona de borderia, tot el que baixa de, de, les, de les riberes, tot el que ve de tavernes que venen a Gandia a treballar o el que ve de Cullera que ve a Gandia, ja no té possibilitat d'entrar a l'autopista. Si això estiguera, el trànsit per Xeraco disminuiria. I jo estic en el que la necessitat per la mobilitat, per els interessos empresarials, per, el, per, la mobilitat, per el turisme, però també per la tranquil·litat que estem fent menció en fa uns moments. Si fan aquests enllaços, molta gent no utilitzarà la carretera que està fent ara per anar des de Gandia fins a Villalonga i passa per tots els pobles. Això es quedarà com una, una guia de servici per als mateixos municipis. Pensem en Benyarjó. Benyarjó té, està al municipi i enfront té, eh, té instal·lacions esportives, no? Quina seguretat tindrien aquests veïns que podríem passar més tranquil·lament amb molta més seguretat d'una part del poble a l'altra. Ja no és per interessos empresarials ni per mobilitat, és per seguretat també. Pensem, tota la gent que entraria i a compte d'anar fent l'accés nou que estan fent eh, en Oliva, si ara fan un, un accés nou, ves de l'interior i vas a Oliva, ve per una eixida o per l'altra, l'alqueria, Berreguard, Palmera, la tranquil·litat que guanyarien aquestes persones, això també hem de pensar-ho es és evident que podem pensar que l'agricultura, però quantes fanques van a pedres? Més de les que tenim perdudes ja per la per la per la desgràcia de de la situació que tenim eh que tenir és yauraós de que no podem tirar a que que nos guixen els preus, però això ja no és problema de les carreteres, ni han bancals abandonats sense tenir ninguna afecció de ninguna carretera. Si això va ser el problema, crec que no anem ben encaminats. Jo, a mi m'agradaria que compromís es sumar al carro, així està eh, queda clar i patent que eh, és compromís contra tot, que entenem que tot és millorable. Jo crec que ara, com sempre, que jo consentre tot, tot és millorable. És contra tot. Exacte. Portem molts anys. Entenc, molts anys. El problema serà de tots i no i no vostre. Entonces, no, no. el problema no, no, no. Entenc que no, no. si si els eh, els ajuntaments, que jo entenc que vos ha faltat comunicació, que vos ha faltat comunicació entre vosaltres, entre els partits que esteu dins del botànic, vos ha faltat comunicació des de dalt fins a baix, o és que tots no ho sabem, o no sé si és una, una bona escena, perquè Salvador eh, Boró estava dient fa un moment que sí que s'havia comunicat a tots, jo no tinc constància, però si ha sigut així, no sé el que està passant. El que entenc jo és que no podem anar contra progrés, no podem pensar que volem que l'autopista que fa més de 40 anys que està feta i que ha sigut, eh, ha sigut el motor econòmic de molts municipis com Xeraco, Xeresa, l'accés que tenim per al polígon de Xeresa podien créixer molt més perquè estem connectats en, en una carretera que eixes de, de, de una bona línia d'accés de, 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 de trànsit a un bon accés i a un polígon pròxim com el de Xeraco, si fora més gran, podíem explotar-lo més. No ens faltaria feina al poble. I, al final, si tot un municipi té feina i va tot bé, tot el pues si més és secundari. En què n'hi ha, ha, parcel·les per vendre? Bueno, però no ah. són parcel·les que es puguen desenvolupar eh, ah, per aportar clar. una gran infraestructura en el que es pugui desenvolupar el municipi. No pot ser una no podem donar feina a tanta gent com voldríem i, i ja, ja han tingut ofertes a l'Ajuntament però no tenim parcel·les, són parcel·letes, ja, són parcel·les d'un polígon que no va estar ben desenvolupat, el meu pare és xicotet, no és el millor com el de Xeresa, o és que té, o és que Gandia, ho sé molt, però és, és el que n'hi ha. Tot eh lo que no podem fer és pensar, no pensar en la seguretat dels nostres veïns, de tots aquests municipis que tenen carreteres i que es passaria el mateix que a Xeraco en el fet de que el l'accés a l'autopista ha alliberat molt de trànsit en, en el municipi. No podem anar en contra de que el progrés porte Riquea a la al sector empresarial de la de, de la comarca i de l'interior, perquè estem parlant de les comarques centrals, però no nos oblidem que tot això arriba més a allà les comarques centrals i al centre d'Espanya també. N'hi ha molt de trànsit que baixa per la carretera d'Albacete, que ve des del centre, que ve des del sud, des d'Andalusia, i que arriben, eh, per aquesta carretera arribarien més pront. El port eh, tindria més moviment, no, no, no tindrien tants problemes de, en quant a la feina, no tindrien problemes de seguretat. Nos, eh, nosaltres, des del Partit Popular, estem molt a favor de que es faci i estaríem més agraïts a que es posareu d'acord, a que es sentareu o que s'haguereu sentat abans de muntar tot això i que s'ho haguereu parlat per a no arribar a aquest punt en quan eh, només mos queda tancar una postura, la d'un partit, que estàs, no sé per què, com, com forma reconegut, que sempre esteu en contra de, de tot. No sé si serà bo o roïn, però la, la, el món... No, el... no. no diguis <laughs> la el gent... no que jo no he dit, que bueno, t'agrada molt dir si que no, no no. No. el que el... jo no he És dins del context. Entenc que n'hi en ha alternatives. que és millorar les infraestructures que n'hi ha? La del no fa, Real, falta, no la fa del... falta una carretera de quatre carrils? La del Real que has donat, eh? I, i no fer més, accessos de, I fer més dos, accessos de peatge. El Real, que és de dos, no I crec que siga... Bueno, ja I fer més accessos de peatge, Podria ser la més barata, sí, i n'hi haurà més que fer-los. Perquè si sí, això però, sí que li dona sí. a la mobilitat interna, sí que li dona eixida però més accessos altres, comptes, de peatge. Seran es, es tenis, es tenis ja fora de temps. Es tenis, tenis, es que, que diran el que hi ha. Des de cinc o sis alternatives que estudien, tu creus que trien la pitjor, la que mediamentalment sigui la pitjor, la que més afecta han buscat la solució que creuen que és la millora, en, tots, en quasi tots els aspectes, però al final és una, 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 després... una, una Boro, este, estem fora de temps comú. Ja, però has de parlar ja, per, per parlar. <laughs> has de parlar <laughs> per no, has de, <laughs> entre vosaltres. En qualsevol cas, Boro, Ramon, eh, Chacinta Jacinta i Avelino, molt agraït de que eh, que heu estat ací, heu explicat el, la vostra postura que un dels vostres partits, en aquest cas també, evidentment, de la, de la patronal, de segur que serà un projecte que va aportar molta més cua i no estic parlant precisament de, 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 de tràfic. Eh, no res, eh, de cara a la setmana que ve, una altra qüestió, de nou així, a l'anàlisi, esperem una vegada més.